Hola, què tal, com esteu? Bona nit i benvinguts a un nou programa de l'Íntim. Avui parlarem amb un periodista que no necessita presentació, però us el presento. Ell té una trajectòria consolidada i és l'Espartac Peran. Abans de parlar-hi, coneguem-lo una mica més. Espartac Peran no necessita presentació. Periodista mataroní nascut el 1972, ha dedicat tota una vida als mitjans de comunicació. Amb només 14 anys va col·laborar amb TV Mataró i amb Cadena 13, però la majoria de catalans el van conèixer a TV3 com a periodista al Telenotícies Nit i al 324. Després va aparèixer als Matins, programa que va arribar a presentar. L'hem vist en multitud de programes com el Bocamoll entre l'any 2007 i 2009, però on més el recordem és a Divendres, copresentant amb Xavi Coral i aconseguint el rècord de permanència d'un programa a la tarda en la televisió pública catalana. Però aquestes no han sigut les úniques aparicions a televisió d'Espartac Peran. Nit de Patum, la Marató de 2011 i a les campanades de cap d'any de 2010 amb Xavi Coral des de la Torre Agbar de Barcelona i les de 2013 amb Mercè Martínez des de la plaça de l'Ajuntament de Ripoll són alguns altres exemples. Com a escriptor ha publicat El secret de la calaixera i Tres desitjos abans de morir. Avui a l'Íntim coneixerem la part més personal d'Espartac Peran. Doncs espectac, una trajectòria la teva de molts anys i de fer coses molt diferents, no? Què tal, com esteu? D'il·lusió, de passió per la feina. Sempre m'hi ha mogut i he tingut la sort de poder complir allò que em proposava, no? Sí, és molt difícil fer aquest camí de començar doncs, això amb una tele local. T'ho dic perquè com nosaltres tenim molta gent que es mou en aquest món, molt jove, és molt difícil fer el pas d'una tele local a una tele com TV3? Jo evidentment que hi ha uns estudis pel mig, hi ha una beca que et dona la possibilitat d'entrar en aquell mitjà, has de fer la feina, que no tothom la fa, eh? Hi ha molts estudiants que li donen la beca en un mitjà gros o petit, que pot ser una televisió local o TV3, i no mostra cap mena d'interès i està més mirant el mòbil que una altra cosa. No? En el meu cas hi havia una passió absoluta per entrar a Televisió de Catalunya, vaig entrar, el primer segon ja coneixia tots els racons de la tele i evidentment vaig tenir la possibilitat de treballar al costat d'un Carles Francino o una Elena García Melero, i per tant veus com treballen, estàs allà colze amb colze, no? I costa. Sempre he pensat que si tu fas bé la feina en un mitjà local, la fas bé en un mitjà gran. Sí. Entre altres coses, perquè jo recordo, per exemple, quan treballava a Televisió de Mataró, que et venia un convidat i l'anaves a buscar. El portaves, el maquillaves, et feies el guió, el portaves aquí, l'entrevistaves i l'acomiadaves després. Per tant, feies tots els papers de l'auca. Això a TV3, o a Televisió Espanyola, o la televisió del món mundial, no passa. Cadascú té la seva feina específica. No? Per tant, estàs molt curtit, estàs molt preparat per treballar. Sí, això ens passa aquí, que quan alguna de les persones que treballa amb nosaltres se'n va a un mitjà gran, li diuen... Però tu saps fer de muntador, saps fer de càmera, saps editar, saps presentar. I clar, això és una cosa que els dona molt avantatge. Ara hem tingut un cas d'una noia que entremig de 100 que van fer un màster, se la van quedar només a ella després per treballar a Mediapro, precisament per OT, perquè li van dir, és que ets una màquina. I era perquè portava aquí dos anys. És una gran escola, clar, és que és una escola perfecta. Sí, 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 nosaltres ens ho plantegem així, la veritat és que és cert. Espartac, al marge de la teva vida televisiva, que tindrem temps de fer-ne un repàs, m'agradaria avui comentar amb tu aquest nou llibre que has publicat, que és com la segona part o una mica que té relació amb toca, el primer, no? Toca el tema de l'amor. Toca el tema de l'amor una altra vegada, que és El secret de la calaixera, que està pensat una mica per explicar als nens el moment de la mort. Explica'ns com sorgeix aquesta idea i una mica què hi podem trobar en el llibre. Com a periodista, tota la vida, com a curiós, m'he fixat en el món de la mort perquè tens molts elements per fixar-t'hi, no? Des del mort, el calvella, com ens movem tots quan hi ha una mort propera, no? Què diem, què no diem. I això em va portar a fer un llibre, viatjant per tots aquests, no? Mons al voltant de la mort, Els tres desitjos abans de morir, que ha anat molt bé. I també tenia moltes ganes de fer un conte, El secret de la calaixera, en què no només estigués dedicat als nens, sinó també nens i pares. Diu, per quina edat és aquest conte? Per totes. Per tothom. Sí, perquè crec que als nens se'ls ha de preparar, se'ls ha d'acompanyar, se'ls hi ha de fer costat, se'ls hi ha d'explicar les coses al seu nivell, sí.
però els nens moltes vegades estan preparats per escoltar i per aprendre, són curiosos, no? Els que no estem preparats som nosaltres. I si fem aquest treball conjunt amb els petits, ens ajudem, grans i petits, ens ajudem a parlar d'aquest tema que ens costa. Ens costa un tema en què tots hi passarem. És a dir, tots ens morirem. Com carai podem estar girant l'esquena a un tema tan important com aquest, no? Jo crec que no m'he mort mai, per tant, crec, però no ho he viscut, crec que quan tu arribes al moment final, si t'has preparat una miqueta, preparar vol dir normalitzar el tema, crec que el pots afrontar d'una manera diferent, crec. És que realment és veritat, no? Però potser anem evolucionant una mica i llibres com el teu hi ajuden, perquè és com abans, no es parlava de salut mental, no es parlava de suïcidi, i ara tot això s'està aflorant una mica, a poc, està anem bé. Començant. Està bé, però crec que hi ha un pro. Salut mental, amb els sentiments de les persones, amb temes de gènere, hem evolucionat, d'acord. Amb el tema de la mort, no. El tema de la mort el vivíem molt intensament abans. Abans moríem a casa, sí. Quan tenies la possibilitat de morir a casa, sí. Perquè si mories d'accident la vida s'acabava a la carretera on fos. Però abans els nostres avis, els nostres besavis, fins i tot algunes parts del món actualment, viuen la mort d'una manera natural. Natural no vol dir que no hi hagi pena, no vol dir que no hi hagi dolor, no vol dir que no hi hagi dol, però d'una manera natural. Aquí no. Aquí mateix, on estem ara, on ens esteu veient els espectadors, el banc que tingueu més proper et fan creure que si tens 100 anys pots demanar una hipoteca per 50 anys, no? És a dir, que tu l'acabaràs pagant quan tinguis 150 anys, que és possible que tu acabis tinguent una casa davant del mar amb tres piscines a dins, no? Hosti, hi ha un moment que les coses s'acaben i aquesta consciència jo crec que et fa viure molt millor. Per tant, és que clar, és que és normal, Espartac, no t'enrotllis, que és normal que no vulguem parlar de la mort, perquè la mort és una cosa negativa, és una cosa que ens fa posar tristos, depèn. Jo crec que quan més penso en la mort, més viu estic. No sé quantes vegades t'ha passat a tu que vens a treballar un dilluns i dius, oh, comencem la setmana dilluns, però i si et diuen que és l'últim dilluns? No és una tonteria d'això, eh? No t'ho dic a tu, m'ho estic dient a mi mateix. Hosti, no, tothom, si et diuen que és l'últim dilluns, t'ho prens diferent. Potser serà igual de dolent que tots els dilluns, no? Però t'ho prens diferent. Parles amb la gent de manera diferent. Veuràs, és a dir, aquell comentari que t'afecta, que et fa entrebancar, el veuràs de manera diferent. Aquell que et toca la pera, no et tocarà tant la pera. És el teu últim dilluns. I això amb mil exemples, no? Explica'ns una mica quines són les coses que podem aprendre, quin aprenentatge podem treure del secret de la calaixera? O sigui, em nego a pensar que jo puc donar un aprenentatge a ningú, de debò. És que sí, però jo... en el teu primer llibre has ajudat a molta gent. Ja, però això és perillós, també. És perillós, perquè la gent que ajuda, entenc perfectament la teva pregunta, però la gent que ajuda són els psicòlegs, els terapeutes, els especialistes, la gent de PADES que acompanya la mort, tanta i tanta gent. Jo sóc un periodista que l'únic que he fet és a través d'experiències personals que no són ni més dures ni menys dures. Hi ha una frase del llibre que és la que més m'agrada del llibre, que és els meus morts no són més importants que els teus. Això que quedi clar. És a dir, no vaig de victimista ni res de tot això. Però he explicat coses boniques al voltant de la mort. És a dir, un cop tu has passat un dol, un cop tu has passat aquest moment complicat que comporta el dol, tu pots tenir una visió positiva d'aquella mort. Aquella mort et pot haver ensenyat alguna cosa. I si això no és així, si hi ha algú que m'estigui escoltant que no està d'acord, hi ha el record. El record és una cosa molt bonica, que ens ajuda, de vegades, a continuar caminant. I, per tant, jo si he ajudat, és una carambola. És una carambola. Però explica'ns una mica quins són els conceptes que hi treus per exemple, donar aquest missatge de la mort als nens. Val. I tant el llibre com el conte, he explicat coses que tu pots sentir o estar d'acord, però no ens permetem dir-les. Per exemple, que anar al cementiri és bonic. Anar al cementiri és bonic per un nen. Pot ser bonic, no és un trauma. Tu quan vas a un cementiri, què t'imagines que veus els nínxols? El dia que et moris et posaran la foto més lletja que tinguin teva o la més bonica? La més bonica segurament.
a no ser que no t'estimin gens, però la més bonica. Per tant, al cementiri trobes fotografies d'avis, pares, mares, nens, les més boniques. I això a un nen no li estranya. Veus angelets, no? Pot ser catòlic o no, però l'angelet és una figura amable. Veus banderes de l'Espanyol, del Barça i de qualsevol ciutat de Catalunya que ens estigui veient, no? Per tant, és un lloc agradable, és un lloc de pau, és un lloc de cultura. Per tant, pots arribar a descobrir que els fantasmes no estan al cementiri. Els fantasmes estan al carrer, no? Quan et passeges per la ciutat, els pobles estan allà al carrer. Llavors, als nens el que els hi fas és un acompanyament de dir, hosti, com pot ser que ens haguem passat tota la vida mostrant la mort com una persona que no li podem veure el rostre, que no li podem mirar la cara, tapada, amb la daga, amb aquesta eina que ho cega absolutament tot, per què? Ja que ens hem inventat aquesta figura, perquè ningú la coneix, per què no la mostrem bonica? Doncs en aquest conte, dos nens, un de 6 i un de 8, es troben amb la mort, però és una mort que no fa por. Diu, és que no sé per què em tenen por, si sóc ben natural. Jo no sóc dolenta, és el final de la vida, no? Això no els hi diu, però s'interpreta, no? I els nens diuen, no, és que nosaltres tampoc entenem per què la mort forma part de les pors dels pares. Si avui a l'escola m'han parlat de la mort i la natura, i és ben natural, no?, que cal que morin les coses perquè en neixin de noves, no? És a dir, tot aquest discurs, que jo crec que no és simplista, si l'apliquéssim al nostre dia a dia, faríem les paus amb moltes coses. Clar, això és com aquella cosa que ara m'hi has fet pensar al dir com en parlem, com aquella cosa clàssica que quan se't mor algú proper, no?, sempre penses, ostres, és que haig de viure més. Bueno, I quan han passat dues setmanes ja no te'n recordes, bueno, com a molt. A tu t'han passat dues setmanes, sí, perquè tens molta sort. Igual 4 dies o 5, sí. Però és que hi ha gent que li dura hores. Sí, és a dir, vas amb un enterrament molt sentit, fas això que acabes de dir tu ara mateix, i el girar la cantonada ja t'enfades amb algú perquè no ha posat l'intermitent quan havia d'aparcar, i això ho trobes una cosa horrorosa, i ets capaç d'enfrontar-t'hi i arribar a les mans. Hòstia, no? Pensem-hi més, però de debò. I el de debò no és anar a un enterrament i sortir i dient hem d'aprofitar més la vida, no, és treballar-ho a través d'un conte, és treballar-ho a través de la conversa, no? El meu fill de 6 anys, a casa que parlem de la mort, deia, jo ja ho entenc, tot això de la mort, però quan es mor algú, quan té ganes de fer pipí i d'anar al lavabo, com ho fa? No, i llavors és una conversa xula que has d'engegar, eh? No. Tu te'n recordes aquell ocell que vam trobar al bosc, te'n recordes, que estava allà mort, te'n recordes que vam estar davant de l'ocell molta estona per saber si l'enterràvem aquí o allà? Tu vas veure tota l'estona que vam estar que tingués ganes d'anar a fer pipí o caca? No, eh? Doncs quan et mors, et mors. Quan et mors no hi ha dolor, no tens cap necessitat d'anar al lavabo per res. I ells van linkant, i ho van naturalitzant, no? Precisament, permeta'm que t'expliqui una experiència personal, però ara no fa gaire, un dels millors amics del meu fill, que té 14 anys, va perdre el seu pare. Sí. I el meu fill només havia perdut així conegut a un dels seus avis. I em va dir, mama, però és que ara sí que veig que això pot passar qualsevol dia, perquè aquest, clar, tenia l'edat dels seus pares. Sí. I va ser una conversa com molt, m'ho va dir molt convençut, i jo li vaig dir, ja, fill, dic, és la vida, o sigui, és que algun dia pots sortir al carrer i atropellar-te un cotxe, o vas amb el patinet i pots caure, qualsevol cosa. Quants anys? I diu, 14. Però ella em deia, ja, però és que això ha sigut per mi un cop dur, mama, perquè m'he donat compte que la gent que tinc més a prop, és a dir, ell pensava en els seus pares, poden no ser-hi un dia. Igual que podia passar que no hi fos un dels fills, saps? O sigui, clar, això mai se sap i Déu no ho vulgui, no? Però ell m'ho deia i em deia, és que això em toca aquí, dic, doncs mira, aquí on t'estàs tocant, és l'única cosa que se'm va acudir dir-li, perquè em vaig quedar molt parada, i nosaltres no és un tema recurrent a casa en cap moment, com tu bé dius, que no ho és. Li vaig dir, doncs mira, l'important d'aquí és que el seu fill i la seva família recordin sempre aquí, perquè així sempre estarà viu. Això és el que li vaig dir, però clar, és un moment que és complicat, perquè quan t'ho diuen, quan el seu avi era més petitó i va plorar molt i ho portava molt malament, però en aquest moment que ja és molt més conscient, que està ja la preadolescència aquesta, és molt complicat explicar això si no tens el costum d'haver-ne parlat. Clar, doncs el que hem de trencar és aquest costum de no haver-ne parlat i parlar-ne, perquè jo crec que el que ens hauria de sorprendre més és que un nano de 14 anys
arribi a la conclusió de que això li pot passar a tothom amb 14 anys, que són molts anys. Clar. Que estaria molt bé anar-ho, com deia, no? Practicant a poc, perquè, a més, una de les pors que tenen els més petits, de les pors dels dubtes, diuen els especialistes que és la mort en cadena. És a dir, tu els has d'explicar de que si es mor l'avi no vol dir que a partir d'aquí es mori immediatament tota la família. Clar. Si es mor la mare no vol dir que a partir d'aquell moment es mori totes les persones, es morin totes les persones que l'estimen. Ells necessiten saber que malgrat hi hagi una desgràcia, sempre hi haurà algú, no?, que l'estimarà. I això els hi dona seguretat, no? Doncs saber organitzar aquestes converses. Hi ha gent que es pensa que per parlar de la mort pots traumar. Hosti, jo crec que és al revés, no? És arribar als 25 anys que se't mori una persona molt important a la teva vida i dir, home, la mort existeix. Hosti, jo crec que això és molt gros. Mira quines coses arribem a fer. De vegades hi ha pares i mares, avis i àvies, amb les millors de les voluntats, que es mor algú important com la mare o l'avi i no deixen que el petit li faci un últim petó. Ostres, estàs privant de que aquella criatura, el seu millor amic, el seu avi, la seva àvia, es pugui acomiadar. La factura d'això, a la llarga, pot ser molt gran. Per què no em vas deixar acomiadar de la mare? Per protegir-te, fill meu, per protegir-te. Protegir-me de què? De la meva mare. No? Un últim petó, que participin al ritual. El ritual és un dels valors més importants que podem tenir a la vida. És a dir, jo els ensenyaria que no siguin corruptes, que no siguin mals polítics, que no siguin... Tenim molts que no siguin, eh? Però que puguem parlar de la mort, que puguin participar en un ritual de comiat d'algú estimat, però si estem anhelant molts valors pels nostres fills, el de la mort és un... i molt important, no? Tu creus que la gent en general no té consciència de la mort, no hi vol pensar? Perquè això també passa amb gent gran, que es van fent grans i arriba un moment que jo m'he trobat amb amics i fins i tot en algun moment ho he pensat, jo, de dir, escolta, el dia que el meu pare o la meva mare faltin, és que no sé ni com volen que els enterrin, no sé si volen que els incinerin, i és un tema que fa pànic treure perquè jo sé que ho viurien malament, no? I això ho he comentat amb bastantes amigues i totes em diuen el mateix. Diuen, no, és que és un tema que no parlem. I et trobes al final que no saps ni què fer, perquè no saps. Sí. Clar, jo a vegades el meu pare em diu, jo vull anar-me'n a Súria, que és d'on soc, i ma mare, jo vull anar-me'n a Solsona, i dic, ah, voleu estar separats? Però més enllà de la conya aquesta, no són capaços de dir, escolta, parlem-ne, sí, realment què voleu. Sí, però la conya no està malament, eh? És a dir, està molt bé la conya. Sí. I insistim això, voleu estar separats? És una opció molt bonica, eh? Oh, doncs depèn, perquè si ens inserirem, escolta, guarda una miqueta de cendretes perquè estiguem junts i ho aneu a tirar a l'escala, per exemple. No? Jo crec que estic convençut que se n'ha de parlar. I si ens permetem, és que som capaços d'anar a sopar, tu i jo, amb un grup d'amics i parlar de sexe, ha, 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 ha. Sí. Parlar d'economia, ui, que savis que som, però l'amor no, que incomoda. Sí. I clar, és que hi ha coses com molt curioses, no? Tu pots tenir una mare que ha perdut una filla i dius, no, per no incomodar-la no li parlaré. I ella, per no incomodar-te tu, no te'n parla. Però ella té unes necessitats brutals de parlar-te de la teva filla. De la manera que va morir, no de lo bonic que era estar al seu costat. Avui encara trobo a faltar la meva filla perquè recordo que els dilluns sempre fèiem això. Ella té ganes de compartir-ho amb tu, però no t'ho diu per no incomodar-te. Però seria bonic poder-ho compartir. Que sapiguessis tu, perquè tots tenim aquella frase, no? No hi ha res pitjor, no hi ha res més pitjor que la mort d'un fill, no? Però en comptes de quedar-nos aquí, per què no ajudem aquesta mare que ha perdut un fill a parlar-ne, a saber quin és el dolor, un cop ha passat el dol, és un dolor diferent que quan estava amb aquest dol, quines necessitats té? Un amic que tinguis que, per exemple, té càncer, no? Hosti, potser té ganes de parlar-ne, potser té molta consciència de que està al final de la seva vida. Tu creus que en aquest moment tan transcendental de la seva vida no té ganes de parlar-ne? Si no té ganes de parlar-ne, ja t'ho dirà. Però intenteu-ho tots dos, perquè si no hi ha com un mur aquí, imaginari, que fa que, hosti, que no arribem al fons de moltes coses, si possiblement serà una de les converses més precioses que tindràs a la vida. Perquè de tonteries, no? Si tu i jo una tarda anem a fer un cafè, segur que estarem molta estona dient tonteries. Però en un moment tan important que jo sigui conscient que moro i poder-ho compartir amb tu, que ets amiga íntima meva, hosti, potser el dia que em mori jo m'hauré mort i punt.
però tu t'enduràs un regal impressionant d'aquella conversa que vam compartir tu i jo a la tarda. Clar, ara em fas pensar en això de les converses, amb la conversa aquella tan preciosa i tan preuada que va tenir, per exemple, Pau Donés amb el Jordi Évole, sí, no? Sí, que era dir una persona que sabia que li quedaven hores o dies i que era capaç de verbalitzar tot el que va verbalitzar, que això és una entrevista que a tothom ens va sorprendre perquè és una cosa que no s'havia fet mai. És a dir, és dir, li poso cara a la mort, la bec aquí al costat, no em vull morir, és una putada, però escolta, sé que hi és i ho haig d'afrontar. No? Sí. I això és una manera també de fer una mica visible aquesta necessitat de compartir. Sí. Allò va ser una història molt, molt bonica entre un periodista molt conegut i un cantant molt conegut. Per tant, era una entrevista mediàtica, malgrat que ella estava al final de la vida. Sí, però estava pensada també, jo crec, que perquè el Pau Donés en algun moment devia pensar, escolta, això va bé que la gent ho vegi, o creus que no? N'estic convençut. N'estic convençut i no sóc jo per negar-ho, ni molt menys, però en Pau sabia perfectament que no estava parlant a la seva filla. Només dic això, Estava parlant de les seves cançons, del que havia treballat tota la vida, dels valors que un cop em mori les cançons meves, si és que es toquen, m'agradaria que es toquessin d'aquesta manera, ben tocades, i el periodista sabia molt bé que estava fent una entrevista mediàtica, insisteixo. Però està molt bé, però això ho hem de portar al nostre terreny, perquè si tu et va servir aquella entrevista amb en Pau, imagina't com et serviria tenir una conversa igual amb el teu amic o amb la teva filla. T'imagines? Hosti, canvia les cares. És totalment diferent, Totalment. Per els valors teus, per continuar tu vivint. Per tant, jo crec que ho hem d'aterrar tot. Aquí el problema, penso jo, Espartac, és en el moment que tu dius o que et pregunten els nens sí, però quan es mori, què? Què li passarà? I aquesta és una resposta impossible de contestar per tots nosaltres. No, és impossible. No? Per què és impossible? Què se'ls pot contestar? No, digue-m'ho tu. No ho sé, perquè clar, és que tot depèn de les creences de cadascú, tu pots dir, perfecte, seguirà per aquí, molt ben contestat, no estarà... Jo et dic, si tu ets catòlica, per exemple, no, no et quedis només que l'avi ha anat amb Déu. No li diguis només això, jo no sóc catòlic, però si tu ets, tens molts, els catòlics tenen molts arguments per explicar-li bé. No et quedis només que ha anat amb aquest Déu, perquè el nen petit diu, però l'avi estimava més aquest Déu que jo no conec, que a mi, però si era molt amic meu, si anàvem a jugar, en canvi ell no el vaig veure mai jugant amb aquest Déu, no? Per tant, donem, si li diem que ha anat al cel, expliquem, si ens passem tota la vida dient, mira aquest avió, nen, mira el cel, mira aquell helicòpter, no? No li diguis que ha anat al cel, perquè mai va veure volar l'avi, i ara volarà un cop mort. Per tant, els nens no són tontos. Expliquem-los bé què vol dir anar al cel, què vol dir aquest Déu, i si no ets cristià, no? I entens molt bé que la vida s'acaba i s'acaba, o et converteixes en un arbre, o s'acaba del tot, vull dir que tot es fon, no cal explicar-li a un nen que tot es fon. No cal. Tot es descomposa. A veure, hosti, les veritats ens les fem anar com volem, no? Tu li pots dir que l'exemple que t'he posat de l'ocell, quan s'acaba, s'acaba, no tens ganes d'anar al lavabo, quan s'acaba no tens dolor. Costa d'entendre, quan et mors no sents dolor. I és que jo no m'he mort mai, li dius al nen, jo no t'ho puc explicar tot, no tinc respostes per tot, És que tu et penses que tinc respostes per tot, i els grans no som superherois, però m'han explicat que quan et mors tot s'acaba. No sents dolor, no sents fred, no tens ganes d'anar al lavabo, no t'enamores, no? Vull dir que a partir d'aquí es tracta de jugar, no? De jugar no, de ser molt realista. Vull dir que crec, t'ho estic dient a tu, que faig una cara com seriós, com si ho sapigués tot, m'estic intentant aplicar el cuento a mi, Queda clar, la teva experiència personal, clar. Però és això, és a dir, és normalitzar-ho, i el més important que he dit, saps què és? Fer-los entendre que no tens respostes per tot. O saps què? La pregunta que m'acabes de fer ara és tan interessant, deixa-m'ho pensar i demà t'ho diré. Perquè no ho pots fer, això. Sí? En el primer llibre, en els tres desitjos abans de morir, perdona, que ara se m'havia creuat amb aquesta perquè conversa... Perquè és que estem tocant coses profundes. Clar, exacte, se m'havia anat absolutament al cap. Amb els tres desitjos abans de morir, ja parlaves molt de la mort, i aquests desitjos, com es plantegen en el llibre?
És un llibre que ja ha llegit moltíssima gent. Sí. M'agradaria que ens ho expliquis. Sí, i deixarem que llegeixi més gent. No, faig broma. És una història que surt al llibre i no té més, i està bé llegir-lo i tothom s'hi trobarà. No, jo quan em fan aquesta pregunta, saps què dic? Que el títol m'agrada molt, Tres desitjos abans de morir, no? Que els de l'editorial el van trobar perquè dins surt dues vegades i em va agradar molt. Més que per què o quins són aquests tres desitjos, jo aprofito aquest títol per dir, hosti, és curiosa la vida, no? Que si ara tinguéssim aquí un nen de 18 anys, 19, 16, 14, no ho sé, i li dius, escolta, jo sóc mag, et concedeixo tres desitjos perquè l'any que ve moriràs. I jo, no fotis, tres desitjos? Els que vulgui. I et diria, tots els diners del món, totes les xavalites o xavalitos del món, però no? Aquella explosió. I la tercera, no ho sé, poder viatjar a tot arreu. No? És a dir, són desitjos molt desbocats. No? Si fas aquesta mateixa pregunta a algú de 50, 60, 70, 80, 90, 120, els desitjos són uns altres. Moltes vegades són estar acompanyat de la gent que més estimo, que algú m'agafi la mà a l'últim moment, algú que m'estimi. I l'últim desig segurament podria ser que la medicina amaini el dolor, no? Com canvia el rotllo, eh? I tant. A la que anem tinguent consciència del que és la mort. I tant que sí. Perquè hi ha un altre element, clar, jo ara he pintat una mort molt dolça. La mort sempre és una putada. Sí. Fot molta ràbia haver de morir quan no vols morir. Però he pintat una mort dolça. Hi ha moltes morts que no són dolces. Això també cal parlar-ne, de... Si jo ara surto d'aquí i m'atropella un camió, no podré acomiadar-me de res. De res. Ningú podrà agafar la mà. Per tant, hi ha vegades que amb segons quines malalties, amb segons quins finals, dolorosos, però també hem de ser capaços de dir quina sort poder-me acomiadar, no? I això només ho aconseguirem si podem parlar tots de la mort, crec. Espartac, continuem parlant de seguida, fem una petita pausa per la publicitat. Són només dos minuts i continuem parlant amb l'Espartac Peran, que el tema és complicat i a part ens afecta absolutament a tots. Ara tornem. Doncs continuem parlant amb l'Espartac Peran. Ja sabeu que en aquest programa fem una mica tot el perfil del personatge que ens acompanya, perquè són personatges coneguts, però és que avui com que ens hem encallat totalment en els teus dos llibres, perquè és un tema que com mai toquem, ens fa reflexionar més i m'agrada allargar-lo. Quin tema més bonic per encallar-se, sí, eh? Sí, i m'agrada allargar-lo. Mira, jo sempre quan acabem... Aquestes entrevistes sempre són, depèn de com va parlar el convidat, va sorgint la conversa. Jo sempre al final de tot, que m'ho recordat el que m'has dit abans de la publicitat, sempre els hi pregunto, una por, tinguin l'edat que tinguin, una por que tinguis, alguna cosa que et faci por, i un desig que diguis, ostres, no em vull morir sense, no? I sigui personal, sigui professional, és igual. I és veritat que la por de la majoria de la gent és patir abans de morir, o sigui, això em passa, però amb tot tipus de perfils, de gent coneguda, que suposo que si baixéssim al carrer i preguntéssim el mateix, la gent em respondria el mateix. Normalment és patir o que es mori la gent que m'estimo. Aquestes són dos de les grans recurrents. I després, un desig, quan la gent es fa fent més gran, quan és més jove, et parla de m'agradaria fer la volta al món, o m'agradaria fer l'obra de no sé què, o m'agradaria tenir un concert amb 50.000 persones. Però després també hi ha aquella part de quan ets més gran que et contesten m'agradaria continuar com estic amb la gent que m'estimo el màxim temps possible. O sigui, que lliga perfectament amb el que m'has dit abans. No? I això també et fa reflexionar sobre la gent que perdem gent ja a una edat més gran, perquè abans parlàvem de nens, no? Però ara, per exemple, tinc un amic que fa dues setmanes li va morir la mare. Ell té uns 55 anys, ell sabia que sa mare havia de morir, no sabia el moment, però portava temps malalta, i s'estava preparant psicològicament, fins i tot amb un psicòleg, per quan sa mare faltés. S'estava preparant per la mort. S'estava preparant per la mort de la mare. Sí, sí, sí.
perquè estaven molt apagats ells dos, val? Era una relació mare-fill, però molt profunda, saps? I ara que han passat 3 setmanes, jo crec que hi han passat, segueix sense poder fer front a la vida. És com si se li hagués mort una part d'ell, saps? I no sé què s'ha de fer en aquests casos, no sé com es pot ajudar. Ja no et dic què s'ha de fer, sinó com es pot ajudar. Els que en saben segur que ho explicarien molt millor, no? Però hi ha una cosa que és molt curiosa, que vaig insistint en el mateix. Jo crec que el problema de tot és que si parléssim més de l'amor, tot seria molt més fàcil. És a dir, hem arribat a un moment que tu, m'has dit que el teu col·lega té uns 55 anys, hem arribat a un moment que quan un amic teu et veu fotut pel carrer i li dius se m'ha mort la mare, de seguida, en comptes de fer-te una abraçada, et diu quants anys tenia? I tu, en aquest moment, amb vergonya, li dius en tenia 95. Amb vergonya. Clar, vergonya de què? De mare només en tens una. L'amor de la mare sempre és profund. T'hi portis bé o t'hi portis malament, la mare és la mare. Llavors, jo no tinc dret a estar trist per la mort de la meva mare, tingui l'edat que tingui. Clar. Jo tinc dret a estar trist si tinc 40, 50 o 60 anys quan se m'ha mort la mare. O sigui, si no ens permetem estar tristos en aquest moment, ja em diràs quan podem estar tristos en aquesta vida. Una altra cosa és aquella gent que ara segurament ens està veient i diu no, però escolta'm, tu no saps que la meva mare tenia un càncer, tenia un Alzheimer i ja era el millor que podia passar. Jo no estic parlant d'aquests casos. Cadascú se sap la seva pel·lícula. No, jo estic parlant d'aquelles persones que quan se'ls hi mor la mare, el pare o algú estimat, reivindiquen el dret, que crec que no el tenen, d'estar tristos. Ostres, ja fa una setmana que se li ha mort la mare i continua trist. Esclar. No, i el que li durarà. Esclar. Clar, però això és una cosa... És que la mort de la mare el tindràs fins al dia que et moris clar, tu. Clar, i has de conviure. Aquí el tema que jo veig és com ajudes, no? A mi l'única cosa que se m'acudeix cada cop que el veig és fer-li grans abraçades. Però aquesta és una. Però no se m'acudeix què més fer. Has vist què t'he dit jo? Sí. Què preguntava l'altre? Sí, quants anys té? Sí. Què n'has de fotre dels anys que té? Deixa estar. Ha estat plorant. Això és una frase que els tanatoris és... Clar, abraça, molt bé. Aquesta és bona. El tanatori també, tots ens comencem a plantejar quina frase direm per donar el condol. No pensis abraça, clocada d'ull, donar la mà. Poques paraules, és que és callar. Hosti, què trobes a faltar de la mare? Com estàs? I deixar que parlin. Però és que jo crec que també hem arribat a un moment que no sabem escoltar. Aquesta escolta empàtica no existeix per cap banda. Llavors, ajudar no vol dir parlar. Ajudar vol dir callar. Estar. El t'acompanya el sentiment és estar. Estar hores, eh? Sí. Hores. Sí. Has d'estar disposat. Si no, marxa. No estàs disposat a acompanyar el sentiment. Està. I és això, és que és molt fàcil, és que ens ho compliquem nosaltres, és que és molt difícil explicar l'amor als nens. No, escolta, parla, i si tens dubtes digue-li que ja li contestaràs demà. Com puc acompanyar l'amor d'una mare, d'un amic meu? Callant, no? Com puc ajudar una mare que ha perdut el seu fill? És molt difícil, perquè aquest dol és tan fort i profund que no toca acompanyar-lo les properes 24 hores durant 10 anys, 20 o 30, no et toca. Però les estones que puguis estar amb aquesta persona, si et preguntes com pots ajudar, callant, aguantant el silenci, estant. No? Espartac, t'ho pregunto perquè ho has dit en d'altres entrevistes i crec que no t'importa parlar-ne. En el teu cas, tu vius molt de prop la mort amb el teu germà quan éreu petits i realment has estat amb ta mare vivint un dol d'aquest durant molt de temps. I jo crec que això és una de les coses que... Hi ha matisos, eh? Sí. Hi ha un preliminar que t'he de fer perquè m'agrada molt que quedi molt clar. Jo no he fet un llibre per curar-me la ferida d'aquest dol intens de casa. És a dir, jo les ferides me les... Ho has fet molts anys després, a part. Exacte, sí, però vull dir que les ferides ja tinc sistemes per curar-me-les jo, tal. Però imagina't, és que el tema va molt més enllà. Jo no he viscut la mort d'un germà. Jo vaig néixer molts anys després de la mort d'un germà. Jo explico com una cosa d'aquesta magnitud, com és la mort d'accident d'un fill, de qualsevol fill, el llibre ve a ser un homenatge a tots els pares i mares que han perdut un fill, com pot ressonar generacions després. No? Jo vaig viure amb uns pares, vaig néixer anys després, insisteixo, vaig viure amb uns pares que
el pare va quedar desdibuixat per la mort d'aquell fill. La mare es va refugiar a la feina després de la mort d'aquell fill i encara va gosar a tenir més fills. Encara va gosar a disfressar-se per Carnaval. Faig broma, eh? Perquè és vell, per la força de continuar vivint. No? I per tant, moltes vegades jo em pregunto, què és el que fa continuar endavant a uns pares que han perdut un fill? M'ho pregunto com a pare. I la resposta la tinc perquè ho he preguntat molt. És a dir, sempre hi ha algun element, si tens ganes de viure, sempre hi ha algun element, pot ser un animal, pot ser una planta, pot ser un fill, que fa que tu continuïs enganxat a la vida. És curiós, això. Jo ho trobo molt curiós. No? Perquè la batzegada d'un matrimoni que perd un fill, el dol és tan complicat i és tan personal que fa que, el dol és personal, fa que tu estàs vivint en parella, acabes de perdre un fill i pot ser que aquesta parella es separi per sempre. Sí. O s'uneixi encara més per sempre. Passen tantes coses quan passa un dol que estaria molt bé que tu i jo, quan anéssim a sopar, ho estic dient moltes vegades, al final haurem d'anar a sopar. Com vulguis, perquè m'apassiona el que m'estàs explicant. Però vull dir-te que quan anem a sopar, que dediquem una estona, a part de dir moltes tonteries, a parlar del dol. Perquè el dol, quan no és clínic, quan no és greu, el dol, quan és normal, que hi ha aquesta muntanya russa, que és un tram complicadíssim, que és personal, si jo tinc coneixement del dol que has hagut de passar tu, el dia que el passi jo, diré, ah, això és el mateix que li va passar amb ella. Yeah. Ostres, estic negant la mort del meu fill o de la meva mare. Estic boig, no. És una part del dol. Ah, val, no estic boig, estic passant un dol. Normalitzar el dol, però si no en parlem... Clar. Hi ha un altre tipus de dol, i te l'explico, i no m'importa perquè... Mira, nosaltres, aquest programa es diu Íntim i realment fem valer això, no? Hi ha un altre tipus de dol, que és el dol quan se't mor un fill a la panxa. Uh-huh. Jo l'he viscut, aquest, uh-huh. Val? Jo estava de 7 mesos i mig, uh-huh. i un bon dia em vaig anar a fer una ecografia, uh-huh. i la nena no respirava, uh-huh. i encara no sabem per què es va morir. I llavors aquí les teories, perquè clar, això també és molt curiós, les teories diuen que tu t'has d'acomiadar d'aquell bebè. Jo el vaig parir naturalment, i em va venir la llevadora i em va dir, veus, mira, ja està plenament formada, la nena molt petitona, però mira les manetes, mira els peuets. Jo aquelles imatges no les he pogut oblidar mai, i sempre he pensat, ostres, tant de bo no ho hagués fet, no li hagués fet cas, saps? No l'hagués vist. Sí? Perquè llavors, sí, i ja sé que totes les teories... No jutjo, a mi em van explicar, és imprescindible que ho facis per superar-ho. A mi allò em va ensorrar, no et pots imaginar fins a quin punt, de veure que era una persona, perquè en un altre cas, jo imaginàriament, per protegir-me, hagués pensat, encara no estava per néixer, encara, mira, he tingut mala sort, no sé què. I també et dic, que amb el que preguntaves abans és una de les claus, jo vaig aconseguir superar això, tot i que ho porto, però vaig aconseguir superar això el dia que va néixer el meu fill. I és curiós perquè dius, no és que substitueixis un per l'altre, sinó que em dona tants motius per viure el meu fill que l'altre ho porto molt millor. Però és un dol que queda molt amagat, aquest, perquè dius, home, si encara no havia nascut. No tens la sensació que el nou fill va tapar la mort de l'altre? Sí. Tapar, eh? Sí, tapar. O sigui, va fer-me pensar, oblida't d'això. O sigui, jo moltes vegades... Oblidar no és... No, oblidar no. Jo moltes vegades he pensat, si no hagués tingut el meu fill, el Pol, ara estaria destrossada. O sigui, no sé, jo penso a vegades que no sé ni si estaria aquí. En canvi, com vaig tenir el Pol, ja vaig tenir tots els motius per viure. I tenia una feina que m'agradava, estava bé amb el meu marit. O sigui... Però, i és veritat que perdre un fill separa, eh? Clar. Però... O no, eh? Sí, no, el meu cas va separar, ah, perquè el meu fill el vaig tenir amb una altra persona. Ens va separar el dol, que clar, no el vam saber gestionar junts. Clar. I a mi em semblava que ell no el vivia prou, clar, i jo vivia massa, saps? Però aquest dol perinatal, em sembla que es diu així, eh? Dol perinatal, exactament. Sí, és molt fotut, perquè sí. És un dol que tampoc pots explicar, perquè la gent diu, però si no vas ni arribar a viure amb ell, sí. I això també he escoltat molts testimonis de dones que ho diuen, no? I es pateix igual. Sí. I aquest tema de... Jo crec que segons la teva teoria, l'ideal seria acomiada't, fes-ho com t'ho van fer. La meva? Bueno, el que estàs explicant, no? Perquè és viure amb naturalitat. No. Val. No. Primer de tot, diré dues coses. Una, jo crec que si
si poguéssim parlar de tot, si poguéssim naturalitzar la mort, ho haguessis viscut possiblement d'una altra manera, sí. Això per una banda. Sí, clar, jo mai m'havia plantejat la mort perquè a més no tenia ningú proper que hagués mort. Les coses haguessin anat, crec, diferent. La segona és que et poden aconsellar, però amb tota la vida, perquè tots som uns grans aconselladors, tots som uns justiciers de la vida dels altres, però la nostra la portem quan ens dona la gana. Llavors, jo estic d'acord que la gent et digui, el millor és que la vegis. Ara, el pitjor és imposar-te que tu, clar, però si no tu en vols... aquell moment que estàs allà en un hospital, que encara et mores del mal que t'ha fet i tot, t'ho diu la llevadora, que et diu, està demostrat i tal, tu dius, ah, doncs fem-ho, no? Sí, a tot el respecte cap a la llevadora, que fan unes feines excel·lents, els acompanyadors d'aquests temes que són delicadíssims, també és veritat que hi ha alguns hospitals encara que comparteixen cada cop menys, perquè per sort la mort perinatal... No, no, a mi m'ho van compartir. Hi ha més de compartir una persona que està parint... Sí, estàvem en habitacions diferents, però jo sentia bebès plorant tota l'estona. Exactament. Horrorós. Tu com pots concebre això? Horrorós. És a dir, jo crec que el que estem parlant, per si algú es perd, és que on tu estàs avortant una criatura morta, al costat tens una mare i un pare amb la felicitat d'una criatura que està parint. Sí. Això està passant i cada cop s'està... aturant més, hi ha més consciència cap a les morts perinatals. Però si això ho estem fent encara ara, de compartir aquests dos moments tan importants de la vida, la mort i la vida, com vols que no fem bé a l'hora de també aconsellar a una mare? És important que el vegis, però això pot ser un trauma per a aquella mare. És a dir, és una bomba de rellotgeria tot plegat, que jo el que crec és que el que estaria bé és que tu haguessis tingut els suficients coneixements per dir, doncs, perquè pots tenir molts coneixements de la mort, alerta, alerta, i dir, no, no, és que no el vull veure, és una opció. No, no, és que el que m'agradaria és que me'l incineréssiu, perquè estic molt d'acord amb el ritual, i llavors anar-lo a enterrar, que és una manera, enterrar les coses va molt bé, de vegades a la vida. Sí, en aquell tot, moment no em van donar ni l'opció d'acomiadar-me, no? O sigui, d'acomiadar-me, vull dir, de poder fer un ritual, alguna exactament. Cosa. Exactament, els rituals no només són importants amb la mort, per exemple, si et separes d'una parella, també és important enterrar, què serà? Un anell, un objecte que et van donar en aquell moment de dir, enterro això, aquí s'acaba aquesta història, no? Vull dir que el ritual va molt i molt bé, no? Però mai imposar, mai dir que el que li va bé a tothom pot ser que no li vagi bé a un altre. Insisteixo tota l'estona en el mateix, que si en parlem podem tenir unes decisions més importants en moments tan vitals com són aquests. No? Jo crec que tu no vas fer res malament, però crec també que el que seria bo és que no una vida següent tapi la vida anterior que no va poder ser. Perquè crec, i això ho diuen els que en saben, no s'ha tapat del tot. I llavors pot ser que algun dia surti i dius, hosti, què m'està passant? Hosti, no vas fer un bon comiat, no vas fer... I llavors dius, hosti, però ara m'estàs posant una llosa a sobre, espertat, perquè és que ara ja no puc fer res, pot ser més del que et penses. Sí. Perquè els rituals sempre estan vius. I per tant, tu pots agafar una flor i fer un ritual d'agraïment, ara m'estic posant molt espiritual. No, m'acabaré plorant. Però pots fer un agraïment a aquesta vida que no va ser, anar a la platja, o si tu ets de muntanya a muntanya, i un dia amb música, enterrar una flor, enterrar com si enterressis en certa manera aquell cos. No? És una manera de posar punt i final a una història que no està tancada del tot. De vegades ens aferrem a lo material. No, si no hi ha el que diu aquest boig, si no hi ha el cos, no pots fer un enterrament. Sí, espiritualment sí. El cap de vegades necessita tancar coses. I jo he dit una flor, perquè m'ha vingut una flor, però tu potser tens el braçalet de l'hospital, el no sé... Jo què sé. Sí, no tinc res. No tinc res d'aquella època. Una flor. Però em sembla una cosa bonica. Et xulo. Em sembla que et faré cas. Va, fes-ho, de debò. Et faré arribar una foto el dia que ho faci, perquè crec que et faré cas. Doncs serà xulo rebre-la. Sí, perquè realment... Sí, penso que pot ser una cosa bonica de fer. Sí. Tu... És una manera de tancar definitivament i dir ja està, no? Ja està, no hi ha més. Fer-ho música, tu saps el que ajuda. Jo, em permets? Sí. Jo vaig al cementiri perquè em va ensenyar que allà, de fet l'estic pagant, és una hipoteca allò, papa, allà hi tinc els meus. Jo vaig al cementiri amb els meus fills i poso música, perquè al cementiri pots fer el que et doni la gana, no hi va ningú.
faig broma, però vull dir, el de Mataró estic sol, i vas un diumenge a les 12 del migdia, que tens altres llocs que estan a tope, i vaig a netejar-lo, a posar flors, i els meus fills m'acompanyen. Crec que és un acte familiar molt xulo, amb la meva companya, no? I posem flors, estàs allà, i poses música. Com ajuda la música a crear un moment com molt bonic? Jo em penso que els meus pares, el meu germà i tots els que tinc enterrats allà són allà? No. No, no. Els porto al cor, el tu record, deies al cor, al pensament, a on sigui, no? Però allà és un acte d'arrel. És important no perdre les arrels. Sí, sí, sí. És un acte d'arrel, de tradició, de dir, mira, segurament si hi ha alguna cosa, hi ha el cos. Sí. No? Però és un acte que sóc molt conscient que no vull anar a parar al record antic. No, no, em miro el que hi ha fora d'aquell nínxol. Saps què hi ha? Hosti, uns nanos que juguen, sí, d'una manera diferent que està jugant en un parc, com estàs amb la família, un va buscar aigua, l'altre posa bé les flors, estàs fent un ritual. Sí. Un ritual de present, de comunitat, de tribu. I crec que això és important. Sí, sí, nosaltres això també ho fem, i ara amb el cas de l'avi del meu fill, no? que ho fem, anem allà, i ho vivim també una mica festivament. Veus? Això està bé, perquè el nen des de petit ho ha fet, això. Ah, i és una cosa que està bé, perquè ell va al cementiri sense cap complexa. Sí. Clar, li vam estalviar el moment de posar el nínxol i tot això, que aquell moment sí que és molt traumàtic, per perquè tot, sí, amb aquells senyors sí, no, allà... Potser no cal, aquest, jo dic potser, aquest, sí. No, cadascú faci el que vulgui. Aquest sí que li vam estalviar, però després anar-hi sí que és una cosa que reconforta i que a part uneix. Jo trobo que uneix, no? Perquè doncs quan anem tots, això ens uneix. Ja sí, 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 perfectament. I ara com et parlo jo, Espartac, d'atrapa'm si pots. Perquè, clar, després d'això se'm queda molt... El que acabes de dir ara, jo crec que hi ha l'error. Sí, va. Sí. Sí, perquè hauria de ser una normalitat tot, no? Una, però l'altra, ara és per tocar la pera, és en certa manera també... Jo penso que ara estic molt tocada, amb tot el que hem parlat. No, no, però és parlar de la vida. Ja. O sigui, és la vida. La vida i la mort. Et relacionaré els dos temes, no? És important les etapes de la vida i prendre consciència, perquè jo vaig presentar un concurs que es deia el Bocamoll. Sí. I el vaig presentar amb molta il·lusió, però estava davant, amb tot el que suposa estar davant, no? Ets la imatge d'aquell concurs. I ara amb la trapa, amb si pots, estic a darrere, amb tot el que suposa, no? I jo crec que amb en Llucià estem fent una feina, però també l'he fet amb altres presentadors, no? Que és una feina molt xula, que en el cas de TV3 doncs, es dona poc, que la persona que dirigeix un programa hagi estat també davant de la càmera. Crec que els presentadors som persones de porcellana. Som persones molt fràgils i hi ha gent que això no s'ho pensa. No? De vegades quan presento un acte o faig alguna cosa a televisió i se m'acut dir, estic nerviós. Tu nerviós? Va, home, va, si és... Hòstia, és molt important estar nerviós, perquè si no estàs nerviós no estàs amb el xip de poder explicar coses, d'estar... No? Doncs cuidar el presentador és una feina que estic fent ara i m'ho passo molt bé. M'ho passo molt bé perquè és molt agraïda. Clar. Perquè els presentadors normalment no tenen ningú que tingui consciència d'estar davant. I estar davant d'una càmera és molt complicat. Clar. Molt complicat. Per tant, bueno, ens estem allunyant de la mort, efectivament, però et parlo de la passió per la vida. Això m'ho ha donat aquest concurs. Evidentment, ara m'enrotllo jo perquè tu et situïs, que estàs tocada, Sí. Una de les històries més boniques que he tingut el privilegi de viure ha estat fent Divendres. Divendres són 8 anys de la meva vida recorrent totes les poblacions del país, en van fer unes 350. Sí, el Xavi Coral no fa gaire va estar aquí també. Va venir. Sí. Clar, 350 poblacions viscudes de dilluns a dijous, hosti, és una brutalitat. El meu gran error, saps quin va ser? Quin? Que això de la tele és tan macabre que quan fas uns mesos et penses que et tancaran el programa. Vale. I llavors te'l deixen fer un any. I dius, bueno, un any, al cap d'un any ja te'l tancaran. I no te'l tanquen. I són 2, 3, 4, 5, 6, 7, fins a 8. 8 anys fent això. Si des del primer dia m'hagués cregut que això seria llarg i hagués fet un diari escrivint tot el que hi ha en aquest país, clar, he visitat totes les poblacions que ens estan veient ara, jo les he visitat. El contacte amb gent de debò, la tele està plena de gent que no és de debò. Sí. Hi ha gent, què vull dir amb això, no? Hi ha gent que està molt acostumada a fer tele. Sí. Hi ha gent que està molt acostumada a fer el paperet. Però quan fas territori i entrevistes a la gent del territori, de nord a sud, de dins cap a fora, és gent
que té por, que l'has de cuidar, té por de sortir per la tele, perquè això és un monstre. Clar. I has d'estar al seu costat fent-li de crossa, cuidant-la també, eh? Sí, cuidant-la, sí, sí. Fent-li companyia. Està al cas del que està dient, per si es queda en blanc, tu... Hòstia, és una feina apassionant, a part del país que tenim que no te l'acabes. Sí, per això sí que també has donat per fer un llibre. Si sí, els de divendres el van fer un llibre sí. molt senzillet, però sí. Jo si m'ho hagués escrit tot, no un llibre per aprendre què és Catalunya, ni molt menys, però per explicar segons quins personatges, perquè passa el temps i aquests personatges ja no hi són, molts d'ells. Sí. Ai, sí, ara m'has fet pensar que l'altre dia, en una comunitat de veïns, ara t'ho imagina quina tonteria vaig a dir, però que també fa pensar. Sí. L'altre dia vam anar a fer un reportatge a una comunitat de veïns que fa 14 anys que estan posant-se l'ascensor. Els van estafar, després van canviar la normativa, 14 anys, molts eren gent gran, i la presidenta de la comunitat, que és una noia jove, ens explicava, és que tinc 5 veïns que han pagat molts diners, I al final no han vist l'ascensor posat, que ara l'estem acabant. Sí, sí, sí. No l'han vist perquè s'han mort. Sí, sí, clar. I deia, clar, això és una cosa que portarem sempre a tots els veïns. Diu, perquè és molt fort. O sigui, és que la vida realment és efímera i les coses que et poden fer il·lusió, que et poden solucionar la vida o que et poden fer viure millor, doncs de vegades les lluites i no les arribes a veure. Jo, evidentment, t'he parlat de la mort, però et confesso, tampoc fa tant que es va acabar divendres d'aquests 8 anys. Jo puc tenir aquesta consciència de la mort, però t'he de confessar que mentre estava entrevistant aquell senyor gran, molt simpàtic, que m'explicava la seva vida amb una passió extraordinària, tampoc era conscient que ara ja no hi serien. Clar. I són personatges que de vegades volto i ara els hi han dedicat un carrer, o tenen el seu monument, perquè van ser molt importants per aquella població, no? I dius, hòstia, el vas tenir allà i això s'havia d'haver escrit tota l'estona prèvia abans de sortir per la tele i tota l'estona posterior, perquè vaig tenir una amistat. Clar. No? Sí, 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 sí. Espartac, ara quins projectes? Continues amb la trapa en si pots? I tens algun projecte així més entre mans? Jo saps què passa? Que no paro de fer projectes. Llavors, en tinc molts entre mans i els vaig presentant. I algun segur que picarà. En tinc un al cap que tinc moltes ganes de que tiri endavant i si tira endavant us el vindré a explicar. Val. Hi ha una cosa que m'ha agradat molt també llegir de tu en algunes entrevistes que has fet, que és que, per exemple, el programa Com Divendres, a tu no t'hagués permès viure la paternitat de la manera que l'estàs vivint i que volies fer una paternitat molt conscient. Que això ho he llegit, no sé si és veritat. No, faig aquesta cara perquè no és que la volgués viure, sinó que jo quan va acabar divendres em vaig quedar com un noi així desemparat, perquè el divendres era les 24 hores del dia papà, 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 i de cop i volta quan s'acaba un programa d'aquest nivell, hòstia, on ets, no? Jo volia fer més, jo volia continuar, no amb divendres, però amb alguna altra cosa que m'ocupés 24 hores al dia. No? I en aquella època van començar a néixer els dos fills, no? És a dir, primer un i després l'altre. I de vegades t'has d'aturar per dir, és curiós a la vida, eh? També he tingut els fills quan els he tingut, i justament els he tingut quan la feina també doncs, s'ha reduït respecte al que feia. I això m'ha permès estar més... Gaudir-ne més. Sí. I la veritat és que sóc molt, molt padrazo, paràs, no? M'agrada molt fer de pare perquè m'ho passo molt bé. M'emprenya molt quan trobo un amic pel carrer i em diu, hosti, ara podries estar fent una cerveseta, que no m'agrada, però podries estar fent una cerveseta en comptes d'estar aquí al parc. No, vull estar aquí. Sí. Perquè passa molt ràpid, també. Por. Bueno, és que tinc una filla de 8 anys i ja oloro que em queden 4 dies perquè vulgui venir a mi, perquè hi ha les amigues i la no sé què. Sí, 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 és així. Espartac, ens queda poquíssim temps ja. Has fet moltíssimes coses a TV3, tu mateix ho deies, no? Faig una mica la d'això, els informatius, el bocamoll, els matins, la marató, les campanades, que això és un moment també bonic, no? Fer les campanades. Sí, sí. Ho vaig fer una vegada amb en Xavi Coral i una altra amb la Mercè Martínez, l'actriu. És un... Sí, sí. Tornem a lo mateix, perquè és un moment de ritual. Sí. És un moment, com deien aquells, el Mecano, no? Que tots ens ajuntem sí. una punyetera vegada, uns segons l'any,
per fer exactament el mateix. No? Sí, és un moment de ritual i és xulo. I és un privilegi que la teva tele t'ho digui. I és un privilegi haver-ho fet dues vegades. I tant. I és aquell moment que després, el dia següent, fas tots els propòsits d'any nou i que després de 15 dies ja també se t'han oblidat. Això és com quan sí. haig de viure, perquè mira el poc que dura la vida, sí. i això és el mateix. Sí. Em proposo tot això sí. i els 15 dies... Habitualment, no tothom, sí. però habitualment tothom se n'ha oblidat ja. Sí, però el que està bé és no viure-ho amb neguit, saps? Ja. Escolta'm, ja anirem al gimnàs l'any següent. Espartac, després d'aquesta conversa, ens queda un minut. Ah. Et faig les preguntes que faig sempre. Va. A què li tens por? Hi ha alguna cosa que et faci por? Jo dono moltes voltes a tenir por de... que em fa por tenir por. És a dir, em fa por viure la vida amb por. Jo crec que és una de les pors més grans que hem de tenir, no? Viure amb por. Que hi hagin segons quins personatges que ens aturin o no ens permetin viure, que ens frenin. Hi ha gent tòxica, no? Doncs que aquesta gent et facin entrebancar més del compte i sobretot que tu els hi donis més importància de la que tenen. No? Em fa por viure amb por. No, està bé això, aquesta. Aquesta no me l'havien dit. No? Aquesta està bé. Doncs, aquesta està bé. Mira que porto, jo què sé, 150 entrevistes. Aquesta no sí. me l'havien dit. I l'última ja... Què és el que t'agradaria fer? Què dius? Ostres, vull seguir la meva vida i no vull passar sense fer, no sé si personal, professional, el que tu vulguis. Jo tinc la sort de tenir 52 anys, que aquesta és una altra. Els faig el dia 15 de març, els 52, i moltes vegades diem, oh, he fet 70 anys. No, tens la sort de fer 70 anys. Hi ha molta gent que no els ha pogut fer. Sí. Faig aquest parèntesi perquè de vegades no diguis l'edat, però si tens la sort de fer-ne. Molt bé, quina era la pregunta? Què vols seguir fent anys? Sí. Mira, me n'adono que sóc un privilegiat, que tot el que m'he proposat fins avui ho he fet. Llavors, passar-te la vida dient-te ara, doncs sí, mira, m'agradaria un projecte que tinc que no sé què... Sí, m'agradarien moltes coses d'ara endavant, entre aquestes continuar sent molt feliç, però, escolta, és un agraïment a tot el que s'ha fet fins ara i que la vida et continuï regalant coses. Vull dir, les pretensions les justes, no? Espartac, un plaer, de veritat, haver xerrat amb tu. Jo crec que tant per als espectadors que ens esteu veient des de casa, que sou molts, i per mi mateixa, ha estat un aprenentatge, encara que tu no vulguis anar de mestre, ha estat un aprenentatge parlar amb tu, perquè, per exemple, jo em quedo amb la copla de... És molt important fer rituals d'acomiadament. I aquesta me l'agafo, me la faig meva i l'aplicaré. O sigui que, mira, ja només per això m'encanta haver-te entrevistat avui. Sí. Moltíssimes gràcies, Espartac. Un plaer, de veritat, haver-te entrevistat. I a part, que parlant d'això, dones una imatge absolutament diferent de la que tenim de tu quan et veiem per la tele, no? Clar, és que les persones no som allò que sóc allà. No, polièdriques, que això és l'important i el bonic. I tant. Moltes gràcies, Espartac, de veritat. I a tots vosaltres, t'esperem si treus projecte nou, que llavors parlarem de tele, Perfecte, va, ho farem. Vinga, i a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més i, com sempre us dic, que sigueu molt feliços. Adéu-siau.